Venc d'una terra d'aigües de cristalls i racons inhòspits. Una terra on espirals ensucrades són assegurança de bona companyia. On els dolents no ho són tant com pareixen. On mai els parells han estat dos. Bon dia. On els pous i les cisternes amaguen presències d'esglai. Perquè no sabem veure un panet fora tomàtiga, o perquè mitja hora en cotxe se'ns fa una eternitat, perquè tots hem dormit amb els talons darrere i al vespre hem anat a caçar mopis. Perquè festejam, feim cafecos, tenim web i deixonam, perquè estimam lo nostre per damunt de tot, perquè de padrins aners s'hem teixit la nostra ensenya, perquè no hi ha viatge fora galletes d'oli, i només sortim de ca nostra si sabem que tornarem. Perquè fórem dues ses valentes dones, però som un exèrcit de dones valentes. Perquè no som veïnats, som una família. Perquè som una terra de rondalles i glosades, una terra de tradició, una terra de terres. I és que és un orgull poder dir que som de Mallorca. És un orgull poder dir, som mallorquins. Mel i cotó, som millencs.